El benestar emocional també és salut. Cuida't. Com et sents? Què penses? Com actues en el teu dia a dia? Una bona salut emocional vol dir sentir-te bé. Potser no sempre et sents bé. Per això és important per al teu benestar escoltar-te i poder-ho expressar. Davant del primer símptoma de malestar, demana ajuda. No estàs sola. Tens tota una xarxa de serveis comunitaris que et poden acompanyar i donar eines per gestionar les teves emocions. Estan integrats en la taula de salut mental del Garraf i hi pots trobar, entre d'altres, associacions i entitats en l'àmbit de la salut mental, diferents projectes comunitaris d'abast municipal o comarcal per donar suport i acompanyament a les persones, centres d'atenció primària i serveis especialitzats en salut mental i addiccions. Entra a conèixer-los i troba el recurs que s'adapti millor a allò que necessites.